La sala està ubicada a la zona nord de la ciutat, de Sabadell. Com us deia, és un centre de creació per famílies, basat sempre en l'art, la cultura vinculada a l'art, entenent l'art com molt ampli. Cada cop vam començar molt enfocats en arts escèniques, però cada cop tenim més la voluntat d'anar introduint altres arts a dintre de l'espai. A la sala què hi passa? Hi passa exhibició tant per famílies com per escoles, hi passa en processos de creació, això vol dir que donem suport als artistes i poden venir aquí a preparar els seus processos de creació i els fem aquest acompanyament en el seu procés de creació. I també tenim altres projectes vinculats al dret cultural, com aconseguim que aquests drets culturals siguin realment per tothom i tothom hi tingui accés.